Vale. Disculpe. Donem inici a la sessió plenària del ple extraordinari del dia 17 de desembre a les 12 hores, en aquest cas a les 12:05. Amb dos únics punts. El primer punt és l'expedient 2248/2021 de contractació, en el que el punt este consisteix en que el dia 28, en el pleno del dia 28 de juny de 2019, es va acordar la periodicitat de les sessions plenàries. Fer un plenari cada dos mesos corresponent al dijous últim del mes, a les 8 de la vesprada. Considerant que el proper pleno ordinari coincidís amb el període festiu de Nadal, tindríem previst la celebració el dijous 30 de desembre. Anem a passar a la votació per a canviar la data i celebrar este pleno ordinari el dia 23 del mes de desembre a les 12 hores. Passem a la votació, Esther, del canvi de data. Per favor. Antonio, podies tancar el micro, per fa. Ah, vale, vale. El següent punt és a l'expedient 946/2020 per a prorrogar la suspensió de l'aplicació de l'ordenança municipal reguladora de l'ocupació de la via pública del municipi del Poble Nou en l'any 2022. En primer lloc, aprovar inicialment la modificació de l'ordenança fiscal introduint una disposició transitòria on detallem que queda suspesa l'ordenança municipal reguladora de l'ocupació via pública del municipi de Benitatxell en quant a les taules i cadires durant l'anualitat 2022. I, en segon lloc, acordar l'aprovació inicial de la modificació de l'ordenança fiscal que s'expondrà al públic durant un plaç de 30 dies per a que pugui ser examinat per als interessats. Creguem que és just que durant l'anualitat 2022 continuem suspenent la taxa de taules i cadires, ja que els bars i restaurants són uns dels més afectats en la crisi actual que estem vivint. Passem a la votació. Vots a favor? Unanimitat. Donem per finalitzat el pleno extraordinari. Gràcies a tots. Adéu, hasta luego. Adéu. Adéu a tots.